El 18 d'abril, el Consorci d'Aigües de Tarragona va celebrar l'Assemblea General per aprovar els resultats de 2016 i un seguit de mesures orientades a l'estalvi dels consorciats en la tarifa. Les dades es poden trobar a la memòria, accessible des del web corporatiu. Els assistents a l'Aula de l'Aigua van anar desenvolupant els punts de l'ordre entre les 13 i les 14:30. El president del Consorci, Albert Abelló, donava la paraula als responsables de cada àmbit i va exposar els 3 eixos fonamentals de la missió del CAT, com són el garantir el subministrament d'aigua a un preu ajustat i la seva qualitat. Hi ha 3 eixos que són... va ser el primer que vaig entendre quan vaig arribar aquí al Consorci d'Aigua, que hi ha 3 temes que són fonamentals. Un és que tenim que dotar de subministrament als nostres consorciats, per tant, aigua no n'ha de faltar. El segon punt és que aquesta aigua ens té que sortir cada vegada o intentar que no se'ns escapi el preu, perquè tots els consorciats acabem pagant el just i necessari. Com deia abans el director, un 37% del que paguem són impostos, són tributs, és una exageració. Estem segurs que no hi ha ningú en tot l'estat espanyol que pagui el que paguem nosaltres amb impostos per l'aigua. Això és injust i hem de buscar maneres de que no se'ns escapi de les mans e intentar anar retallant, anar escurant d'una banda i una altra per on puguem, per procurar que aquests impostos reduir-los en el futur. I en tercer lloc, en tercer punt, importantíssim també és la qualitat del producte que subministrem. En aquest context, el director econòmic i financer del CAT, Jesús Martín, va explicar els detalls de l'efecte neutre sobre el cànon de derivació, que se sobreposa al cànon de l'aigua, la qual cosa suposa una doble tributació i grava la tarifa des de 2012. El que lleva el efecte neutro és la falta de l'aportació de l'Agència Catalana de l'Aigua per la derogació de la deducció del cànon de derivació en el cànon de l'aigua que paguen els veïns dels seus municipis i les indústries. S'ha recorregut a l'ACA i pot suposar recuperar, per una banda, l'efecte neutre acumulat des de l'any 2012, estimat en 11,5 milions d'euros, i per altra el cànon de l'aigua, també des de 2012, estimat en 3,5 milions. El director gerent, Xavier Pujol, va exposar la proposta de modificar les dotacions efectives per a aquells consorciats que estiguin amb un consum per sota les seves demandes, de la mateixa manera que es va aprovar l'any 2015 per les dotacions de reserva. Agafem com a referència el consum mitjà dels últims 5 anys, que és aquest CM5, i l'umbral del 85% de la dotació efectiva. Llavors, què pot passar? En què estigui per sota del 85, creiem que seria just que un que està per sota del 85 de consum, o sigui, hem de diferenciar bé el que un consumeix i la dotació efectiva que té. Si un està per sota del 85, entenem que podria ser aplicable aquest ajust. Es tracta d'ajustar les necessitats actuals de cada consorciat. Es podran acollir aquells consorciats que en els darrers 5 anys hagin tingut un consum mitjà inferior al 85% de la dotació efectiva, i com a màxim la reducció serà del tram que hi ha entre aquest consum mitjà i aquest percentatge límit del 85%. A aquests efectes modificaran les normes d'explotació que seran trameses a tots els consorciats. Segons els estudis dels serveis tècnics del CAT, que han confeccionat i modelitzat la proposta per al 2018-2022, en 3 anys es podrien arribar a ajustar fins a un màxim de 7,62 hectòmetres cúbics. Es tracta d'una acció en benefici dels consorciats i alineada amb les accions per afavorir el consum eficient i responsable. En clau de futur, a cavall entre la reducció de costos i la millora de la qualitat, es va aprovar sol·licitar la modificació de la concessió per incorporar un tercer punt de captació, com són els pous de Vinallop, un cop enllestit els treballs de descontaminació de Flix. Doncs aprofitant això, aquest expedient de modificació de la concessió, el que també proposem és afegir aquest tercer punt de captació dels pous de Vinallop, aquests que hem explicat que donen suport ara per un cas d'emergència de Flix, derivat de la descontaminació de Flix, poder obtenir la concessió d'aquests pous pel cas que a nosaltres ens interessa en un futur. Ens interessaria ara ja i també en un futur, que és la millora de qualitat de l'aigua. Actualment els pous estan disponibles en cas d'emergència derivada de la descontaminació de l'embassament de Flix. La petició busca poder emprar l'aigua uns determinats dies l'any per la millora de la qualitat, per neutralitzar els episodis de sulfats que es troben a l'aigua captada en els que supera els nivells paramètrics desitjables. Un estudi bastant exhaustiu
que diu que durant 100 dies a l'any de mitja dels últims 10 anys el problema de sulfats, la concentració de sulfats de l'aigua que subministrem als consorciats supera l'umbral desitjable, que no és un incompliment, és una anomalia. Es tracta de considerar un punt de captació alternatiu dins de la mateixa concessió i sense incrementar aquesta. Només es diversificaria la procedència per garantir una millor qualitat i suposaria optimitzar una inversió que ja té el territori, en aplicació de la Directiva Mar de l'Aigua de la Comunitat Europea de Recuperació de Costos. Altres temes tractats van ser l'aprovació dels estats financers del CAT de l'any 2016, presentats per la firma auditora, el balanç d'explotació dels consums i diversos ràtios, l'estat de projectes i obres i els resultats de les adjudicacions de contractes d'obres i serveis. Començarem per lo que és l'informe d'auditoria, que conté una opinió que es coneix com a no modificada. Això vol dir que no hi ha cap salvetant, ni per limitació, ni per incompliment, ni per error, respecte dels estats financers. Per tant, l'opinió que manifestem al nostre informe és que els estats financers del Consorci mostren la imatge fidel de la seva situació financera i patrimonial, així com dels seus resultats a 31 de desembre del 2016.